A l'Hotel de l'Ambre, el llit és discret. Ho he pogut veure aquesta nit. L'adredor que hi ha a sobre, que fou d'un vermell fort, ara és una mica aigualit. En aquests dies tan opacs de l'hivern de París, tenir un llit discret, un radiador escalfat, un llibre per llegir. Què es pot demanar més? Gairebé tota la resta és inassequible. Mentre mirava l'abrigall vermellós de sobre el llit, pensava si no he fet un disbarat venint a viure en un barri com aquest. Què he vingut a fer? Els amics que fa tants anys que viuen aquí m'asseguren que a Montparnasse no hi ha tan sols un restaurant una mica fora de la mediocritat corrent. A París, de vegades, es pot trobar davant d'una estació un establiment discret o una braserie. Davant de la gare de Montparnasse n'hi ha diversos. Potser el Versalles? Penso per simple intuïció. No m'he pas allunyat massa de l'honrada Brasserie Libre. Aquest és un fragment de les notes sobre París i França, de l'obra completa de Josep Pla, que m'estic llegint i m'agrada moltíssim, sempre és un goig llegir les notes de Pla. Aquesta que he llegit en concret la va escriure quan tenia 23 anys. Era el gener del 1921, feia 3 anys que s'havia acabat la Primera Guerra Mundial, amb tota la duresa que va suposar aquesta guerra, guerra de trinxeres, sobretot a París, a França, va ser molt dura. Vaig llegir una novel·la de Céline, del viatge al fons de la nit, i va ser duríssima. Doncs imagineu-vos el panorama que es hauria de trobar Pla en aquella època, allà a París, sent tan jove, que hi va anar a fer de periodista, no sé, m'intento posar en situació, no? A més, ja tan jove, clar, un noi avui amb 23 anys, o sigui, ja tant de recorregut que portava ell, i aquestes ganes, no?, de veure, d'aprendre, d'observador que té Pla. De la seva obra completa també vaig agafar fa uns mesos el de les notes sobre Itàlia i el Mediterrani, que em va encantar. Aquest també m'està agradant molt. La veritat és que l'altre dia vaig entrar a la biblioteca a agafar-lo, se me'n van els ulls directes a París i França, perquè soc molt francòfona i m'agrada molt, i la veritat és que l'estic gaudint moltíssim. Doncs res, seguiré, i si hi ha alguna nota més que us pugui comentar o al meu blog La Bústia Groga, doncs ja ho faré. Moltes gràcies.